Sí, em diuen la filla del traïdor. No a la cara, esclar. Això seria de valents. No, quan faig mitja volta per anar a buscar una beguda o per netejar alguna taula, comencen a xiu-xiuejar. Els és completament inevitable. Bé, raons en tenen. El meu pare es va enrolar amb la gent del francès i ho va abandonar tot, al poble, a ma mare i a mi. I ens va deixar amb el negoci que acabàvem d'obrir, la taverna de la Roca. Per què? No ho sé pas per què ho va fer, però tant és. Saber-ho no canviaria res. No canviaria la seva traïció a la família, al país. I tampoc no canvia res que per les meves venes corri el valor de l'avi de la meva mare, el que va ser el meu besavi, Joan el Segador. La irocitat s'oblida ràpidament a favor de la traïció. I això és el que em repugna. Però això avui canviarà. Aquesta nit, a Gironella, l'honor i el valor guanyaran a la covardia, la deshonra i la traïció. Vilatans de Gironella, siguem molt benvinguts. Som una tropa de gent que correm pel món fent teatre, que ens riem del mort i del qui el vetlla. Us podem oferir rondalles de la gent més valerosa de la nostra història, en versos, cançons i poemes. Acosteu-vos demà a la nit a la nostra representació i us prometem que... Com era? Us prometem que gaudireu i que... Ja ho sé, no m'ho digues pas. Us prometem que gaudireu... I tot això, au! On vas, Eulàlia? A veure els comediants. Sense insultar, Però som uns còmics. Joglars ens agrada més. Us guanyeu la vida així, vull dir. Més que guanyar-la l'estem perdent. La gent ja no està per representacions. La guerra fa massa temps que dura. És només això. Aquesta és la nostra comediant més jove. Aparteu-vos-en si no voleu que us contamini amb una dosi criminal d'optimisme. Ja us ho diria el que passa. Ai, senyor. El problema és que la gent ja no està fins al capdamunt de les llestes del Serrallonga, dels collons. Les històries dels bandolers, sobretot si són del Serrallonga, han quedat més antiquades que el seu estil interpretatiu. Què diu que li passa al meu estil? Us explico.
Nosaltres som la companyia, formada per 4 grans comediants, i som la companyia que millor recita les aventures de Joan Sala, altrament dit Serrallonga, l'heroi preferit del poble. Sí, fa 10 anys potser sí. Doncs escriu-nos una història, si tant en saps, fes-ho tu. Jo no en sé pas d'escriure. Però ell sí. Com? El que us passa és que necessiteu una història nova. Algun relat que sorprengui el vostre públic. M'equivoco? No t'equivoques pas. En Tomàs, aquí on el veieu, escriu com els àngels. Eulàlia, què estàs dient? Deixa'm fer a mi, ara t'ho explico. I com és que aquest jove sap escriure tant i tan bé? Veieu aquell casalot? Sí. Ell n'és el fill. Oh, Deixa'l estar, que és molt jove. vaja. El cas és que ell us pot proporcionar nou material per les vostres representacions. Ah? I quines gestes ens proposes, jove artista? Joan el Segador. Les d'en Joan el Segador. Un gran home, un gran heroi de la pàtria, el protagonista indiscutible del malauradament cèlebre Corpus de Sang. Som uns quants segadors que anem fent via. Cada muntanya caminem al pla i amb renec i cançó esperem el dia de treure'ns la peresa de la mà. I així, provant el pols, passem l'estona i picant i xerricant el peu. Si Déu vol, anirem a Barcelona per esmolar la falç i alçar la veu. Anem endavant i en venen molts darrere, tots amb dent esmolada i tots de llei, per escopir del cos de sangonera i cantar les absoltes al virrei. Volem desfer la ronya que ha fet criar la por als dits de les mans i volem 4 gotes de vergonya a les galtes de tots els catalans, que després de les penes de la guerra, l'ungla del rei d'Espanya encara ens cou. S'està escolant tota la nostra terra i els segadors venim i diem prou. Sense llei de cap mena se'ns castiga. L'amo de casa nostra és el soldat i hem d'aixecar la gent, siga com siga, i reprendre la nostra llibertat! Mireu-vos. Mirem-nos. Estem aquí, asseguts, bevent, mirant la vida, però no participant en ella. Ja ho deien els comediants. No és moment d'estar ensopits. És moment d'actuar. Sí, jo ja no em puc estar ni un minut més asseguda. Hem d'anar amb els nostres companys. Marxo cap a Barcelona amb els voluntaris. Qui ve amb mi? Jo vinc. Ara just comença tot, i no sobre aquest escenari, sinó a Barcelona.
Porten més morts al fossar. Res de nou, doncs. Sempre fa mal. Si portessis tant temps com jo enterrant cossos. Tens raó, Eulàlia. Enterrar morts. Com hem acabat aquí, avi? Massa gran i massa jove per combatre. No és això el que m'imaginava. I què t'imaginaves, xiqueta? Glòria i fortuna? Quina ximpleria. No m'agrada aquesta senyora, avi. L'Enriqueta? Sí, no és massa amable al principi, però també l'has d'entendre. El seu fill va ser el primer en caure. Escolta, Eulàlia, aquests nous ja has ullat si són dels nostres. Ho són. El clot ja és prou profund. Comencem. S'apropen uns homes, aquí comandats per un francès. Sou mestre Jordi, l'enterrador? Enterro els nostres morts, sí. I obeeixes les nostres ordres. Ordres? A partir d'ara. Quines ordres? Donar a terra aquest cos que esteu veient. Això no ho faré pas, ni us ho penseu! Què vol dir aquesta manera de contestar un superior? Home victoriós potser sí. Superior? No ho veig pas. No tinc ganes de discutir avui, mestre Jordi. Compliu l'ordre. Abans mort. De debò? Avi. Almenys, feu-li una ullada. No en tinc cap necessitat. Mestre Jordi, si fins ara he aguantat els vostres insults, és perquè sou, a pesar vostre, el pare del tinent Artur. Però la meva paciència té un límit. Mestre Jordi, feu el que us dic. I ara digueu, reconeixeu aquest rostre? No el reconec. No? No és vostre fill qui teniu al davant? Què? Ho és o no ho és? Ho aparenta pel seu rostre, però no ho és. El cor dur fins i tot ara. Fins quan durarà aquest greuge? Fins que acabi la nissaga dels traïdors. Sembla impossible que un pare parli com ho esteu fent vos. Pare ho era. Quan tenia un fill a la meva vora que compartia les meves penes amb les seves a tota hora. Tot eren plaers, llavors. Res entristia a la llar. Tenia un fill que era espill on reflectia el meu cor. Més aquí no hi veig cap fill. Aquí sols hi veig un traïdor. Això que dieu no atura el que us mano. Voleu donar sepultura al tinent. Ja us ho he dit i us ho repeteixo. Abans la mort! Avi! El fossar de les Moreres. No s'hi enterra cap traïdor. Vos només veieu un traïdor. I fins ara jo també. Però ara que el tinc al meu davant, només veig el meu pare. I el vostre fill. No, aquest ja no és el meu fill. Però mireu-lo bé, avi. No puc! És massa lluny. El teniu aquí al davant. El seu crim l'allunya de nosaltres. És per això que no podem plorar per ell. Doncs jo sí que ploro. Ploro per ell. Bé. Almenys algú amb una mica de sentit comú. Mestre Jordi, enterreu el tinent Artur. I tant que ho faré. Però fora! A fora, com els gossos. Com els gossos, sí. Fou traïdor, Catalunya. Què heu dit abans, avi? Abans la mort. Jo també us ho dic. Abans morta que el meu pare sigui llançat a fora. Doncs hauràs de morir, joveneta. Però que no ho enteneu? No importen els bàndols, no importen els uniformes. L'únic que importa... Mireu-lo! No teniu compassió. No voleu atorgar-li un descans digne? La dignitat, se l'ha de guanyar un. No em feu trair el meu pare. No enterrar-lo és trair-lo. No enterrar-lo és insultar el meu pare. I enterrar-lo aquí és insultar el meu fill. Eulàlia!
que el fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. I ara, calla, calla d'una vegada. No et vull sentir més. No vull sentir a ningú més. Silenci. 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 Avui, 11 de setembre de 1714, ha caigut Barcelona. Pocs dies després Cardona, l'últim bastió català que encara oferia resistència, es rendirà també. Mallorca i Eivissa ho faran al juliol del 1715. L'exèrcit ocupant farà construir a Barcelona la ciutadella militar per assegurar-se el control de la ciutat. S'enderrocaran unes 900 cases del meu barri, el barri de la Ribera, i més de 4.000 persones s'hauran de traslladar sense cap tipus d'indemnització. Alguns s'atreviran a protestar, però seran perseguits, maltractats i alguns castigats amb la mort. Pel decret de nova planta, Felip V posarà fi jurídicament a la independència política de la Corona d'Aragó. Extingirà totes les institucions catalanes, el Consell de Cent, la Generalitat, les Corts i la Coronela, i farà el mateix amb les institucions municipals. S'imposaran les lleis del Regne de Castella. El poble serà desarmat. Fins i tot, els ganivets de tallar el pa seran encadenats a les taules. Catalunya serà castigada amb forts impostos i el dret de conquesta serà exercit per tot el territori. Els acords posteriors al setge de respectar la vida i la llibertat dels que havien lluitat defensant Barcelona no seran complerts. Molts catalans hauran d'anar a l'exili i altres seran empresonats. Molts d'ells seran torturats i morts. La nostra llengua quedarà suprimida. S'implantarà progressivament el castellà en l'administració, la justícia, la religió i l'educació. Es tancaran les universitats catalanes i no es podrà editar cap llibre en català. Es prohibirà celebrar cap festa o acte popular relacionat amb la cultura catalana. Dies després de la caiguda de Barcelona, Gironella, el meu poble, allà on hi ha la meva dona, allà on tornarà la meva filla, serà saquejada i cremada per l'exèrcit del qual he format part.